pilota, Sí, sí. ¡Vamos, Titi! ¡Muy bien! Uy, Muy bien. Ara sí, ara has de xutar, Xuta. Molt bé. Cap allà ja amb la matxa i no he vist... Que l'emputxada, no? Suposo. Sembla que sí. Ai, ai. Ja està. Molt bé. Sí, sí. Gol! No, no, no. Mierda. No tapes, eh? No, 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 no. Per res, per res. Molt bé. Bueno. Bien. Sí, se salió. A veure què diu l'esport. Ah, ja Vamos. està. Bien.